Hola, jo sóc Snow. Avui som 3 de juliol de 2025. Abans de el juego del calamar he vist una cosa. A la ESO, al GIM, vam ser amics, però no, no fa falta fer-ho. I més tard, al batxillerat, una estirada. És 2 metres o més o menys, hòstia. I ara, fa 3 dies, va guanyar el 3x3 de Backskate i és el campió. Quina puta passada. Felicitats. Tu mereixes. Això és el 3x3. No m'ho crec. Felicitats, t'ho juro. Després he acabat el Juego del Calamar 3 i és dur. És... és dur. És trist. Però està molt aconseguit. T'ho recomano per acabar la sèrie. Em fa gràcia això. Em fa gràcia i ja està. No hi ha més. Oh, puta. Sí. Espera't. Un moment, un moment, un moment. Espera't. Um, un altre cop. Hòstia puta. 3. No, vale. Sí, sí. És... 4! Hòstia puta. Beure aigua. Oh. 4. 4. A l'estiu és bo. Per la salut. Adeu, que vagi bé. I bona cap de setmana. Adeu.